Què tal? Com estan, amics, amigues? Molt bona vesprada. Benvinguts, benvingudes un dia més en aquesta jornada de dimecres, dia 21 d'abril de l'any 2021, a Informatius TV, a l'espai que l'única televisió de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castella dediquem a la informació, a les notícies que han format part de l'actualitat que ha transcorregut al llarg de tota aquesta jornada. Ho fem, com cada dia, entorn a quatre principals punts d'atenció informativa en format audiovisual, que som els que repassem en aquest espai. Però ja sabem que per accedir a la resta de la informació, tant d'aquesta jornada com de totes les anteriors, tenen el seu complet abast la nostra pàgina web www.tv-a.es, que tenen ara mateix a les seues pantalles. Ahí podran trobar totes les informacions, no sols d'aquesta jornada, sinó també una completa hemeroteca amb ja vora una dècada d'antiguitat amb totes les notícies que s'han generat a les nostres comarques. Però és moment ja d'entrar en matèria per a conèixer les principals informacions d'aquest dimecres, dia 21 d'abril. Comencem viatjant fins a la localitat d'Onil, a la subcomarca de la Foia de Castella. Una població que vol fer de l'arribada de turistes en autocaravana un dels seus punts forts en quant a les visites que pugui rebre en el futur, especialment d'una vegada supere aquesta pandèmia de la Covid-19. Ja ho parlàvem així a Informatius TVA perquè és una proposta que ja s'ha fet a altres localitats, com per exemple a Alcoi. A hores d'ara només Castalla té una zona adaptada a les autocaravanes en les que poden buidar les seues aigües grises i negres, reomplir el seu dipòsit d'aigua o carregar les bateries d'aquests vehicles, l'ús dels quals està augmentant exponencialment d'any rere any. I això suposa una oportunitat per al món turístic de cada localitat, especialment d'aquelles que gaudixen de paratges naturals de la qualitat i quantitat que hi existeixen hacia les comarques de l'interior de la província d'Alacant. En el cas del projecte Colibenc, està a càrrec dels tècnics municipals que barallen un cost al voltant d'uns 18.000 euros. Un cost que es va tractar de sufragar mitjançant subvencions d'altres administracions per a ubicar aquesta superfície al coto escolar, just en la zona superior del camp de futbol municipal del Barranquet. Es tracta d'una de les darreres apostes turístiques d'aquesta localitat que afegirà al seu patrimoni, a la seva gastronomia i als museus que han anat proliferant a Onil durant els darrers anys. És la primera de les informacions que volíem destacar-nos en aquesta nova jornada informativa, en aquesta nova edició d'Informatius TVA. La següent de les informacions que volem abordar amb vostès ens porta fins a la capital del comtat, concretament per a parlar d'una iniciativa de participació que ja porta anys enllestint-se a la immensa majoria de les localitats de l'interior de la província d'Alacant. Parlem dels pressupostos participatius que, en el cas contestar, ja han arribat al seu procés final després de que la població, els propis veïns de Cocentaina, decidiren quins són els projectes que més els agradaria que es dugueren a terme a la seva localitat, després, lògicament, d'haver passat pel filtre dels tècnics municipals, que són els que han decidit si són viables o no d'executar aquests projectes. Tenen a les seues pantalles la llista dels 11 projectes que van ser seleccionats o preseleccionats i també els més votats, que han sigut la creació d'un sender ecològic que recórrega el transcurs del riu Serpis pel terme municipal Contestà i també establir o crear un monument d'homenatge a les víctimes de la repressió franquista. Tots dos han superat els 400 vots en una edició dels pressupostos participatius que ha batut rècords de participació a Cocentaina. Han sigut vora 2.100 els vots emesos, sempre telemàticament degut a les circumstàncies de pandèmia, ja ho anunciàvem fa unes setmanes així a Informatius TVA. El que es desconeix pel moment és si podran executar-se diversos projectes, perquè es preveu que el cost del projecte més votat, la creació d'aquest sender ecològic al riu Serpis, al seu pas per Cocentaina, suposa una important despesa que podria deixar sense fons la resta de propostes que han sigut votades per la població de la capital de la comarca del Comtat. Més informacions. En aquest cas, volem parlar-los d'una notícia que ens preocupa després de portar ja vora un mes i mig, quasi dos mesos, registrant bons indicadors en quant als nombres, a les xifres de seguiment de la pandèmia de la Covid-19 a les nostres comarques. Saben que el Departament de Salut d'Alcoi, ahir ho parlàvem en aquesta mateixa edició d'Informatius TVA, és el que millors dades apunta a hores d'ara en quant a incidència acumulada, a nombre de casos positius, per exemple, a tota la comunitat valenciana i a bona part de tot Espanya, on la situació francament és pitjor que aquestes comarques. Però per primera vegada des que es van superar a inicis del mes de febrer la tercera onada de la pandèmia del coronavirus,
Les comarques han registrat un nou brot. En aquest cas ha sigut no les comarques, sinó la ciutat d'Alcoi, la ciutat de capçalera, a l'interior de la província d'Alacant. L'ha detectat Sanitat Universal, afecta a 7 persones que s'haurien contagiat per coronavirus en l'àmbit social. Ja sabem que aquest àmbit és habitualment en el que es relaxen més les mesures de seguretat sanitària i en el que és més fàcil que es pugui procedir. Cada dia, si hi ha Informatius TVA i en general aquesta casa, incidim en la necessitat de cuidar-nos entre tots, de mantenir aquestes normes de seguretat sanitària per a impedir altres casos com els que van tindre només encetar aquest any 2021 en les pitjors dades pràcticament de tot Espanya. Ara són les millors, però no podem rebaixar la guàrdia i molt menys en l'àmbit social per a no caure en les errades que ja van transcórrer a l'interior de la província d'Alacant després del passat Nadal. Així que, per favor, molta cura, continuem mantenint les mesures de distanciament social i complint totes les restriccions amb l'ús de la mascareta per a evitar que aquests casos, que aquests brots continuen o tornen a proliferar a les nostres comarques, com ja ho han fet en aquest cas amb la detecció d'aquest brot amb 7 infectats a la ciutat d'Alcoi. Però per damunt d'aquestes informacions els volien destacar una en concret i té a veure amb el pla Convivint que ha llançat fa escasses jornades la Generalitat Valenciana a través de la seva Conselleria d'Infraestructures i també de la de Polítiques Inclusives. Es tracta de dotar a les nostres comarques després de dècades infradotades de serveis sociosanitaris, entre ells la cura dels majors, dels nostres majors i també de les persones que pateixen diversitat funcional. Dos dels sectors poblacionals que la pandèmia ha revelat com dels més dèbils en la societat actual. Per això, el pla Convivint de la Generalitat no sols permetrà la creació i l'apertura per fi, amb molts anys de retard, del centre de malalts mentals del Barranquet de Soler Alcoi o la construcció de geriàtric d'un centre de dia a Ibi, com ja vam anunciar la passada setmana, sinó que aquestes infraestructures, les mateixes que van arribar a la vila d'Ibi, un geriàtric i un centre de dia per a persones amb diversitat funcional, seran les que es construïsquen també a la ciutat de Castellà, que ja des de l'anterior legislatura venia reivindicant la necessitat d'aquests serveis que a hores d'ara presten entre associacions locals que no tenen, en el, quant als seus usos, la caracterització de centres d'atenció com si van a ser o els que es construïsquen com a molt tard del 2026, perquè aquest és el marge de temps que es dona al pla Convivint per a construir totes aquestes infraestructures, no així a les nostres comarques, sinó a tota la comunitat valenciana. 2021-2026, 5 anys de termini. En el cas de Castellà, el geriàtric ocuparà una part dels habitatges tutelars que també són propietat de la Conselleria d'Habitatge i que estan ubicades a l'exterior, pràcticament de la ciutat de Castellà, pràcticament a la carretera que dona accés cap a Catí o el camí antic de Petrer. Aquestes instal·lacions permetran albergar a fins a 50 persones majors com a màxim. La població de Castellà està en l'entorn dels 30 que requereixen ja aquests serveis i fins ara eren derivats a altres localitats per a ser atesos. I a banda d'això també es construirà un centre de dia per a persones amb diversitat funcional que pel moment es desconeix on s'ubicarà. De moment el projecte anirà donant passes endavant i cal destacar que l'Ajuntament no haurà de desembolsar ni un euro per a aquests dos projectes, per la seva construcció almenys, perquè totes les despeses corren a càrrec de la Generalitat Valenciana. És una bona notícia per al sector dels serveis socials de les nostres comarques, que els ampliem a continuació. Els serveis socials han tingut històricament moltes manques en quant a infraestructures a bona part de les localitats que composen les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, cosa que afecta als sectors poblacionals més vulnerables, entre els que es troben el de la tercera edat o el de les persones que pateixen diversitat funcional. Pal·liar aquests dèficits és l'objectiu del Pla Convivint que ha posat en marxa la Generalitat Valenciana i que preveu construir aquest tipus d'infraestructures per tota la comunitat entre els anys 2021 i 2026. La muntanya alacantina es veurà beneficiada de les inversions previstes per la Conselleria de Polítiques Inclusives, que preveuen el demandat geriàtric i un centre de dia per a diversitat funcional a Ibi. Idèntics recursos són els que tindrà al seu abast la ciutat de Castalla, que també comptarà amb aquestes infraestructures sociosanitàries, teòricament, abans de 2026. El geriàtric ocuparà bona part dels actuals habitatges tutelars que Generalitat té a la població i que donarà cabuda a un màxim de 50 persones majors.
Pel moment es desconeix la ubicació concreta del centre de dia per a diversitat funcional. Por fin ha dado luz a un proyecto de residencia de mayores y de centro de día para las personas con diversas capacidades que tanta necesidad tenemos en Castalla, sobre todo lo más conocido es lo de las personas mayores. Durante tiempo estaba la controversia si la residencia iba en IBI, iba en Castalla, al final en IBI van a tener su residencia y aquí vamos a tener también nuestra propia residencia. Igual que han dit que tenim l'associació Despertar, tenim l'associació de l'Alzheimer, que pràcticament està actuant com un centre de dia, però no està catalogat com a centre de dia, sinó com un servici d'una àrea respiro, i centre de dia, residència, no teníem ninguna. Entonces, per això era tan gran la necessitat de tindre una primera residència en Castalla, perquè la població de Castalla, cert, les números no poden dir-ho, però sí que tenim que dir que és una població prou elevada de persones majors i sí que necessitem aquesta residència. Els dos projectes correran a càrrec dels fons de Generalitat per a cobrir la manca de places tant per a la tercera edat com per a persones amb discapacitat. Fins ara, totes elles havien de buscar plaça lluny de Castalla, dins d'un servei que gestiona el propi consistori. En el cas del geriàtric, actualment hi ha diverses llars habitades, pel que la Conselleria d'Habitatge haurà de reubicar-les en la part de l'immoble que no serà destinada a atendre els majors castelluts. Les vivendes aquestes tutelades pertanyen a la Conselleria de Vivenda. La Conselleria de Vivenda, la part que ens fa falta per a la residència, va passar-la a el que és la Conselleria de Benestar Social. I la Conselleria de Benestar Social és la que va actuar a través d'infraestructures per a poder fer aquesta residència. Nosotros no tenemos que hacer desembolso de ninguna cantidad, todo va a ser con cargo a la Generalitat, como también está ocurriendo con el Plan Edificant, que próximamente van a iniciarse las obras del nuevo colegio una vez que ya está redactado el proyecto del nuevo centro escolar, porque primero había que hacer el proyecto, pues esto será algo similar como el Plan Edificant. El ayuntamiento contratará el proyecto, contratará las obras, pero derivará el pago a la Generalitat Valenciana. La creació dels dos nous geriàtrics i els dos centres de dia per a diversitat funcional a IBI i Castalla podria acabar amb la manca d'aquests serveis sociosanitaris a la Foia de Castalla, una subcomarca deficitària en quant a aquestes infraestructures. Després de conèixer aquesta principal informació que volíem destacar-nos en aquesta nova edició d'Informatius TVA, tanquem el capítol dedicat a les notícies i obrim el de la nostra habitual entrevista, passant-nos a la Castalla per respecte al nostre convidat. Sergio Marcuello. Sergio, eres CEO, en este caso, de Ciencia Red, una nueva red que ha aparecido para difundir todos los avances y para interconectar también un poco a todas las personas que estáis dentro del mundo de la ciencia, un mundo que aquí en España es complicado. Pero antes de empezar, darte la bienvenida a TVA, es la primera vez que hablamos contigo, es un placer saludarte. Igualmente, muchas gracias a vosotros. Y ahora me gustaría que me explicara, Sergio, qué es concretamente Ciencia Red y cuál es la necesidad de que se pongan en marcha iniciativas como esta para interconectar, como decía yo en la presentación, a todo el mundo de la ciencia en general en un país donde eso es bastante complicado, ¿verdad? Bueno, creemos que es bastante complicado, pero también creemos que es esencial. O sea, ahora mismo creemos que la ciencia está en todo el mundo, cada vez nos estamos dando cuenta que sin ella no podemos conseguir muchos objetivos y que realmente no podemos vivir con ella, sin ella, vamos. Entonces, vamos, lo que queremos realmente es que la gente conozca la ciencia, vea la ciencia y sienta que la ciencia es parte de nuestro día a día. Sergio, es una red abierta, ¿no? No solo para interconectar todo el mundo de la ciencia, todos los que estáis metidos dentro, investigando y llevando a cabo las diferentes evoluciones, sino que también está abierto a la sociedad en general para que pueda conocer más de cerca todo lo que se genera, ¿es así? Sí, así es. La verdad es que nosotros lo que queremos es no que la gente vea un paper. O sea, eso queda muy bonito a nivel de investigación, pero realmente la mayor parte de la sociedad no entiende un paper. Entonces nosotros lo que queremos es eso, explicarle que el contenido que tiene ese paper es para nuestro bien, para que consigamos unos objetivos. Ahora está muy de moda el tema del COVID, ¿no? Vacunas, etcétera, vamos. Y ese es el objetivo, o sea, realmente llegar a
a todo el público. ¿Qué importancia le otorgáis los propios científicos a que, digamos, el público en general o la sociedad en general conozca o mantenga un cierto contacto, ¿no?, con la ciencia, después de todas las investigaciones científicas son las que hacen avanzar la sociedad en prácticamente la mayor parte de los casos? Claro, nosotros creemos que ahora mismo el desconocimiento de estas investigaciones, llega un momento que la gente pues no sabe realmente si vacunarse, por ejemplo, o no vacunarse. Entonces, claro, la veracidad de las noticias, la veracidad de todos estos informes son los que queremos trasladar a todo el mundo. ¿Qué vais a volcar o a difundir a través de Ciencia Red y también cómo es accesible, cómo se puede acceder a ella? Bueno, para acceder a ella es tan solo con un simple registro, en el cual te puedes registrar con un perfil de investigador, usuario generalista. Es un perfil que utilizamos sobre todo para catalogar dentro de la red quién difunde, quién es cada persona. Y bueno, realmente cualquier persona que sea un entusiasta de, como nosotros lo llamamos, de la ciencia, pues puede acceder a ella sin ningún problema. ¿En qué estado se encuentra a esta hora Ciencia Red? Quiero decir, ¿cuántos usuarios cuenta? ¿Ya tenéis las investigaciones colgadas? ¿En qué estado se encuentra? Ahora mismo partimos de una remodelación interna. Ciencia Red no nació con este nombre, realmente Ciencia Red nació con el nombre de ScienceBook. Por diferentes motivos y tras 2 años de altibajos, con miles de usuarios, decidimos cambiar el nombre y realmente este cambio sobre todo se originó por un motivo y fue crear una red totalmente independiente de las redes generalistas y crear a partir de Ciencia Red una red exclusiva y solamente de ciencia. Supongo que también mantendréis contacto estrecho con los principales entes investigadores, a los de laboratorios de universidades, etcétera. Sí, eso es. Nosotros también, cuando iniciamos este proyecto, de los objetivos era conectar laboratorios, ¿no? Y crear entre ellos proyectos comunicativos, divulgativos, y que lo que se hace en un laboratorio se pueda saber en otro laboratorio, tanto nacional como internacional. ¿Cuál ha sido la respuesta de la sociedad en general, de los no doctos, digamos, en ciencia, para a la hora de conocer, ¿no?, las investigaciones que divulgáis vosotros mediante Ciencia Red? Pues mira, aunque parezca extraño, la aceptación ha sido muy buena. O sea, realmente Ciencia Red nació para investigadores y divulgadores, pero dadas las circunstancias y lo que todo el público nos pedía era que abriéramos esta red a todo el mundo, y eso es lo que hicimos. Abrir la red para que la gente estuviera comunicada e informada realmente. Aparte de eso, Sergio, tengo entendido que tú eres también investigador, no solo CEO de Ciencia Red. Primero preguntarte, ¿a qué te dedicas concretamente, si se puede saber? Y segundo, me gustaría que me hicieras un balance de cómo está el mundo de la investigación a estas alturas en un país que no invierte demasiado en investigación. Y luego te preguntaré también por las consecuencias que eso puede tener en la actualidad y sobre todo cara al futuro, más aún viendo lo que se nos ha venido encima, entre otras con la pandemia. Sí, bueno, yo me dedico ahora mismo a desarrollo I+D en el tema de informática y, bueno, realmente creemos que estamos en una situación complicada. Complicada porque ya no sabemos si es a nivel nacional o a nivel mundial. Estamos viendo los problemas que tiene la ciencia, ¿no?, para seguir adelante y seguir avanzando y conseguir los objetivos, que para eso son, ¿no? Los investigadores están para ello, para conseguir resultados, y muchas veces sin este dinero que es necesario para investigar no llega, pues hay un problema serio. Cuando vosotros como investigadores veis que se utilizan miles y miles y miles de millones, por ejemplo, en gasto militar, que también se investiga, pero no lógicamente para los mismos fines que lo hacéis vosotros, ¿qué pensáis poniéndolo en comparación, en una balanza, esa situación con la vuestra? Pues mira, yo te voy a ser muy sincero, creo que todo tiene su forma de ver
y creo que es importante tanto el tema militar como tú has dicho, pero creemos que la ciencia no tiene que pasar a segundo plano. Creemos que la ciencia debe pasar a primer plano y ser objetivo de todos los gobiernos, la ciencia. Efectivamente. ¿Cómo se podría mejorar, digamos, las investigaciones científicas que se llevan ahora mismo adelante en España? Sabemos que tenemos investigadores de primera calidad que también se buscan en el extranjero y que no tienen otra opción que emigrar, por ejemplo, para poder tener unas condiciones dignas de trabajo, que es lo mínimo. Sí, efectivamente. Cada vez está sonando más el tema de investigadores que se van fuera, pero eso no es una cuestión que está pasando ahora, ¿no? Nos estamos informando ahora de esta situación, pero esto es una situación que la ciencia lleva mucho tiempo detrás de ella, intentando solucionar, y creemos que es a partir del tema gobierno, está claro. Supongo que la petición por parte del colectivo de investigadores es más financiación para mejorar vuestras condiciones y poder llevar adelante las investigaciones pertinentes, recordemos, para mejorar la vida de todos los ciudadanos. Sí, sí, claro, ese es el objetivo. O sea, Ciencia Red nace para divulgar ciencia, llegar a todo el mundo, pero la ciencia sin dinero no se puede conseguir. O sea, los resultados no pueden salir. Y lo que está claro es que un país, tanto España como cualquier otro país, debe apostar por la ciencia. Sergio Marcuello, CEO de Ciencia Red, una red que ya saben, lo acabamos de conocer, se encarga de divulgar las investigaciones científicas, los avances científicos de los científicos españoles. Muchas gracias por haber estado con nosotros y que sepas de nuestra total solidaridad con esa finalidad que buscáis todos los científicos. Muchas gracias a vosotros y encantado de estar con vosotros. Un fuerte abrazo, Sergio. Hasta pronto. El placer ha sido nuestro. Igualmente, un saludo. Ese és en les paraules d'un dels màxims encarregats de divulgar els avanços científics mitjançant aquesta plataforma Ciència Res, recorden, a la que qualsevol de vostès pot accedir per a conèixer per on van els tirs en quant a la investigació científica. Un país, ja hem parlat molt en aquesta setmana de tot el que ocorre amb la ciència, que no invertís massa en ciència i això pot suposar importants problemes. Ho van conèixer el dilluns de la mà d'una de les nostres científiques i avui també de la mà de Sergio Marcuello, al qual li agraïm la seva col·laboració. No se'n vagin, tornem en un moment per a repassar l'actualitat meteorològica. Moment per a la meteorologia, la darrera secció, una jornada més ací a Informatius TV a Amella. Ja sabem que acomiadem un dia més aquest espai dedicat a la informació generada a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. I com sempre anem a repassar l'actualitat meteorològica de la mà de les previsions de l'Agència Estatal de Meteorologia. En una setmana complicada i inestable, ja veuen que pràcticament la situació és la mateixa que teníem indicada per aquest dimecres dia 21. És pràcticament la situació que replicarà demà dijous, dia 22 d'abril de l'any 2021, amb una salvetat. La situació, els diem, és la mateixa. La nuvolositat compacta ja des de primera hora del matí, encara que en les primeres hores d'aquest dijous esperem no tindre massa precipitacions, que sí que podrien produir-se, com de fet ha ocorregut en aquesta jornada de dimecres, cara a la vesprada. La variació entre una jornada i altra són les temperatures, especialment les màximes, que no alcançaran el punt del que van arribar en la jornada d'ahir, recorden, fregant dels 20 graus a bona part, especialment del Comtat. Demà, en molts casos, apenes superaran els 15 graus de temperatura màxima, però això sí, l'amplitud tèrmica es regula i les mínimes estaran, pràcticament en tots els casos, per damunt dels 10 graus. Recorden que la seva col·laboració és fonamental per a nosaltres ací en aquesta edició, en la secció de la meteorologia amb la qual tanquem una nova edició d'Informatius TVA. I saben que cada dia els convidem a participar amb nosaltres enviant-nos les seues imatges. Ja poden fer-ho per dos vies diferents, com sempre. D'una banda, el correu electrònic horatge@tv-apundes i d'altra, fent-nos-les arribar a través de les nostres xarxes socials, just com han fet els nostres següents col·laboradors. Imatge de Miguel Velda des del terme municipal de Banyeres, captada aquest mateix dimecres al voltant de les 11, un dels pics que envolten aquesta localitat a la serra de Mariola. I com veuen, en una jornada que estava enteranyinada en quant a l'estat dels cels. No veiem un blau clar perquè no l'havia damunt dels cels d'aquesta localitat
de la comarca de l'Alcoià, tampoc a la resta de la muntanya alacantina. Jornada que ha acabat, com pràcticament les anteriors, amb pluges. I com sempre, Miguel Veldes fa arribar la seva panoràmica de la vila de Banyeres, una preciosa localitat, com veuen, envoltada per paratges naturals d'elevat valor, per una vegetació frondosa i més encara en la primavera, com veuen, en una jornada marcada per aquesta nuvolositat ben compacta en aquesta instantània que captava en aquesta jornada de dimecres, també Miguel Veldes des de Banyeres. Res més per avui. Amb aquestes imatges arribem al punt i final d'una nova edició d'Informatius TVA. Recordar-los, com sempre, que a continuació arriba la meteorologia amb l'oratge amb Jordi Payà, el meteoròleg de referència a la Comunitat Valenciana, company amic d'aquesta casa. Seguidament, nova edició dels informatius del grup ESAP. Repassem a través del prisma de les televisions comarcals i de proximitat tota la informació que afecta a tot el territori de la Comunitat Valenciana. Nosaltres tornem demà a partir de les 8:30 de la vesprada. Recorden que aquesta nit també tenim nova estrena de Creant Indústria, espai que dediquem així a la televisió de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, a parlar del que és un dels nostres sectors ben importants en l'economia, com és el secundari de la indústria. Fins demà, a partir de les 8:30, recorden, els esperem així en una nova edició d'Informatius TVA. Que tinguem molt bona nit, siguem feliços i, com sempre, gràcies per elegir-nos per a informar-se.